Vaig decidir estudiar turisme perquè és una carrera que tracta sobretot el que m'agrada. Viatjar, conèixer noves cultures, aprendre idiomes, però sobretot estar en constant contacte amb la gent i intentar crear experiències que els hi provoquin memòries inoblidables. El que més m'agrada és que considero que et preparen per ser un professional bastant versàtil. És una carrera que no només tracta del turisme, sinó gestió financera, màrqueting, emprenedoria, i la forma d'enfocar-ho, sobretot els 2 últims anys de carrera, és molt creativa. Sense dubte, marxar a estudiar fora i la gent que he conegut durant els anys al CET. Durant la meva mobilitat acadèmica vaig aprendre moltes coses sobre el sector, però sobretot a ser més independent i a buscar-me la vida, bàsicament. Tota l'experiència va ser un aprenentatge. Li recomanaria que aprofités al màxim totes les oportunitats que el CET t'ofereix i que disfruti dels 4 anys de carrera que passen molt ràpid. El reconeixement de la universitat fa que hi hagi més facilitat a l'hora de trobar feina i, a més tenen molts convenis amb empreses importants del sector. Gràcies a aquest programa de mobilitat jo he viscut una de les experiències més increïbles de la meva vida i que sempre recordaré. I per mi estudiar turisme és algo fonamental que s'ha de fer. A més, en el programa de mobilitat del CET l'oferta és molt àmplia i variada i segur que hi ha algun destí que us agrada. És una pregunta una mica difícil de contestar ara mateix, però l'única cosa que puc dir és que ho estic descobrint. M'agradaria enfocar-me al màrqueting i a l'e-commerce d'empreses turístiques o alguna cosa relacionat amb la innovació turística.